no digueu pas que no és un planarro, això, eh? Veure despertar el dia a alta muntanya és un privilegi. Buah, quina panoràmica. Bé, doncs estem a Port del Comte i a la Vall de l'Hort, i aquí ens hi passarem les properes hores, perquè volem parlar amb la gent que viu i en viu d'aquest territori, amb les persones que sobretot tenen la gran sort de despertar-se cada dia i veure aquest paisatge espectacular. Som-hi. Unitat de Port del Comte, Vall de l'Hort, es troba situada entre les comarques de l'Alt Urgell, el Berguedà i el Solsonès, una mica més de 19.700 hectàrees. El paisatge transcorre entre municipis com Capolat, Cercs, Gósol, Lladurs, Navès, Saldes o Sant Llorenç de Morunys. Passar la frontera maleter d'un Mercedes verd i a trotinar. La primera nit en un caixer, la següent sota el pont de la ciutat. La unitat té diversos trets distintius, però el més remarcable és el caràcter muntanyós, amb grans plegaments, parets totalment verticals i tarteres. El riu Cardener té una gran importància perquè travessa tota la unitat, i Sant Llorenç de Morunys és el nucli de població més important, perquè la resta són molt disseminats. I molt de l'habitatge residencial, que està estretament lligat a l'oci de la neu per l'estació d'esquí del Port del Comte. Entre aquests trets característics, no ens podem oblidar del pantà de la Llosa del Cavall, que té un entorn visual espectacular. La funció residencial turística és important i ha potenciat la construcció de nous habitatges, xalets i apartaments, alguns dels quals se situen just al costat de l'estació. Tot plegat suma un impacte visual. Albert, jo ara m'estava mirant tota l'estació i penso, hi ha moltes estacions d'esquí a Catalunya, no? D'alguna manera us heu de diferenciar uns dels altres, no? Doncs sí. Pel que sigui, pel sempre paisatge, pel servei... O altra, eh? I vosaltres com us diferencieu? Doncs mira, nosaltres per començar tenim una estació que està posada dins el bosc, molt incorporada. Hi ha estacions que són més altes, més baixes, el que sigui. Nosaltres estem més al Prepirineu. Hi ha Pirineu, Prepirineu, que seria les primeres que tenim. Abans teníem Rasos de Peguera més a prop, ara està tancada. Això vol dir que estem a una hora i mitja de Barcelona. Una hora i mitja pots venir i pujar el mateix dia, no t'has de quedar a dormir. I vaja, la vegetació que tenim aquí la podem veure espectacular. Totes les pistes estan a dins el bosc. Vull dir que tu puges un telecadira, aquest telecadira porta diverses pistes i totes estan encarades en bosc i bosc, banda i banda, i van a parar baix. Vull dir, no té pèrdua. Encara que hi hagués boira i amb els ulls tancats, sí? Xocaries un arbre, xocaries l'arbre, podries però aniries a parar baix. Això és una... I és un pi negre de vegetació aquesta d'alta muntanya i vaja, això és espectacular. A part, quan pugem les parts altes, tenim un 360 que quan ara pugem a dalt podem veure Montserrat, podem veure Barcelona, podem veure el Montseny, podem veure tot el Pirineu, podem veure el Pedraforca, vaja, és que ho podem veure clar, tot. Clar, perquè el que esquia, lògicament, li agrada l'esport, però sobretot gaudir del paisatge, no? Ah, això mateix. I vosaltres, si una diferència teniu, és això que deies, no? Que teniu aquesta imatge a 360 imatge. Graus, doncs això és que molt pots veure tot. Per l'esquiador, vindre, tindre un bon sol i un bon paisatge, no trobar-se això ho veus molt. A part d'això, doncs quan estàs esquiant, a dins de pistes no ho trobem gaire, però vaja, tenim el que són 5 circuits de raquetes de neu, dividits entre dificultats i desnivells, que seria el verd, el vermell, el taronja, el negre. Això ens porta un de, des d'un quilòmetre fins a 5 quilòmetres, i per aquí dins al bosc podem trobar inclús el gall fer, que ens passa per davant, veure'l, observar-lo, la tranquil·litat de què aquí no passen pistes, telecadires ni ningú, només és sol pel que va fer esquí de muntanya o raquetes de neu, pot fer aquestes dues coses, pujar als cims més alts on trobaràs tota la tranquil·litat del món, i vaja, i amb les vistes que tindreu a dalt, la gent és que es queda allà, a vegades es perdi tot, que se li fa de nit. Sí, no, em sembla que hi dedicarem bastant temps a estar per allà dalt. Sortir del sol. Clar, una pista d'esquí sempre té un impacte allà on està, no? De quina manera vosaltres aconseguiu ser sostenibles, no? De no malmetre l'entorn, de que la gent el cuidi, no?
Nosaltres aviam vigilem molt, en veritat, la gent que ve aquí, és gent molt familiar, que ve amb tota la família, sí. És d'anada i pujada d'un dia, respecta molt el que hi ha i l'ambient aquest, amb les zones de tubis tot, i el que fem aquí, sobretot l'entorn, a part de les telecadires, tot el que és mecànic i de fer la neu, nosaltres sí que treballem molt, aquí, per exemple, no tenim massa aigua, amb la recollida d'aigües, amb la progressió una mica amb el bosc que tenim, fem, sí, senzillament, abans era una estació de pedra, per dir-ho d'una manera, les pistes, sí. Ara hem fet la biomassa dels arbres, triturem la biomassa aquesta, l'escampem a pista barrejada amb terra, sembrem herba, tot això fa que abans esquiàvem amb 50 centímetres de neu, ara amb 10 centímetres podem esquiar a tot arreu. A part, totes les pistes estan drenades, tots els canals que tenim, drenem tota aquesta aigua per la producció de neu, no estem tibant neu de dates pues, la mateixa neu l'aprofitem i la recollida d'aigua és l'estiu. Amb tot això la fem bastant sostenible. Els canons que tenim avui dia, tenim 250 canons de producció de neu artificial, que diem avui dia es diu producció de cultiu, sí. I vaja, aquests canons molts els estem modernitzant, que són de molt més baix consum energètic i molta més producció de neu. Aquí comença a fer frescota, eh? L'Albert ens ha dit que agafem el telecadira per pujar cap a dalt al mirador de Querol, que es veu que tindrem una panoràmica de 360 graus espectacular. Però la veritat és que ja només aquest passeig amb el telecadira, sense anar amb esquís, ja és fantàstic, eh? Perquè notem la tranquil·litat del paisatge i contemplem totes aquestes característiques que ara ens estava explicant l'Albert. Realment l'estació de Port del Comte ofereix uns ingredients espectaculars. Quina panoràmica de la Vall de l'Hort. Va, situem-nos des d'aquí dalt. Va, mireu, aquí tenim tota la serra del Cadí. Allà al costat, a la punta, el veieu? El Pedraforca. Just a sota hi tenim Gisclareny, que també havíem passat amb el programa. Tot això que tenim aquí davant són els rasos de Peguera. I allà al fons surt una mica a la punta, darrere de la boira, Montserrat. Buah! Déu, que bonic. Que bonic. Mentre caminava en la boira d'hivern, de bon matí als camps d'Ordi, vaig sentir d'una dona el lament esplenir pel seu jardí. Penjarà en Jordi amb una corda d'or que poc ser resa si cèrvols al bosc del rei i els valguer per la contrada. I just davant de les pistes d'esquí del Port del Comte s'hi troba un lloc excepcional per realitzar activitats durant tot l'any i aprofitant el paisatge d'aquesta unitat. És aquest equipament, el Refugi del Bages. Es troba a 1.768 metres d'altitud, dins el municipi de la Coma i la Pedra, a la comarca del Solsonès. Bones! Bon dia! Es pot passar? Sí, sí, sí. Què tal? Samuel. Com estàs, Samuel? Com va això? Bé, sí. Déu-n'hi-do quina frescota que fa per aquí dalt, no? Sí, encara? És que la muntanya... Sí, sí. Però bueno, avui no, fa, no, no sopla el vent, s'està bé. Sí? I, sí. I tu què et va portar aquí dalt? Pues la tranquil·litat. La tranquil·litat i, bueno, una oportunitat no, de, nova de... Un canvi de vida, no? Sí, sí, perquè visquiven abans en Barcelona i, bueno... Ah, sí? Vivia a Barcelona i va pujar cap aquí dalt. Jo he tenit això, i això està mort. La música està morta en aquest moment. Però bé, vine que t'ensenyo el motiu realment de per què estem així. I quin és el motiu? Així la televisió que tenim, sense corrent. Una televisió? Corrent. Ara mirarem la tele? Mira. Aquesta és la teva tele. Sí, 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 sí. Així tots els dies ens quedem ni Netflix, ni Filmin, ni res. Res. Home, aquest és el millor canal de televisió que teniu, eh? Sí, sí, sí. Hòstia. Però això que el canvi de vida ha sigut bastant interessant. Escolta'm, i això ho deus veure
Clar, de tantes maneres diferents, no? Amb neu, sense neu... Pardalets, sense pardalets... Tenim una ardilla, també, que viu així, l'ardilla. Ah, sí, la teniu aquí? Ahí, sí. I us de visitar? Sí, la Kinky, l'anomenem. La Kinky? Sí. Li heu posat nom i tot? Sí. Que divertit. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Escolta'm, i quin tipus de gent ve aquí? Bé, de tot, des de famílies i gent que vol esquiar, o excursionistes, fer raquetes, també hem tingut ciclistes que venen des del Pedraforca fins ací, i un muntonat d'amics, amics i familiars quan puguen venir. Clar, perquè no això és un rotllo diferent d'un hotel, no? Sí, realment és un alberg, en què s'anomena refugi, sí. Perquè això ho porta al centre excursionista del Bages. Sí, he vist aquí l'entrada. Sí, li van posar refugi, però realment és un alberg. I, bueno, té les habitacions i tal, i, clar, per les amics, normalment tu, la teva casa no tens lloc. No tens tantes habitacions com aquí, no? I aquí poden venir famílies, amics, els fills, i, bueno, està molt bé per als teus amics. És com una via d'escap, no? Per valls i muntanyes sense repòs, que val que nit i dia, per arribar a temps a la El Port del Comte, Vall de l'Hort, representava històricament un lloc estratègic, el de ballar-hi els camins de la Seu d'Urgell i Cardona. És una gran vall central al Prepirineu envoltada de muntanyes, cobertes de vegetació i en zones amb roca nua. El riu Cardener recull les aigües d'aquestes serres i les seves fonts estan situades als municipis de la Coma i la Pedra i regulada i embassada pel pantà de la Llosa del Cavall. I els banquers per la contrada. Els conreus d'aquesta unitat són reduïts i molt localitzats al costat de petits i escassos nuclis de població. Perquè us en feu una idea, les terres de cultiu ocupen només una mica més del 2%. Sant Llorenç de Morunys, que està situat a una vall que forma part de la capçalera de l'embassament de la Llosa del Cavall, és el nucli de població més important. Té un aire, com us ho diria, medieval, segurament. I segueix unes antigues muralles que encara es conserven, algunes amagades sota les mateixes edificacions. La fàbrica de materials de construcció Nauf, al municipi de Guixers, a prop del pantà, genera uns ingressos molt importants per la zona, però també un gran impacte visual. El Polsim, moltes vegades, es veu des de molt lluny. Però hi ha activitats que són totalment sostenibles. I ara us n'expliquem una de ben particular. A la Vall de l'Hort hi trobem la cooperativa rural i sense ànim de lucre Poma de Muntanya Viu l'Hort. La van promoure 7 veïns i veïnes de la vall l'any 2012. Impulsen la campanya Jo de Muntanya per reivindicar els valors de la pagesia de muntanya i un banc de terres. Bona, Josep. Aquí tenim un bon exemple de la varietat que feu de pomes, peres... Com s'us va ocórrer això de muntar una cooperativa aquí a Sant Llorenç? Doncs mira, l'objectiu era intentar invertir la tendència decadent que viuen els territoris de terra endins i els de muntanya encara més, i especialment el meu poble. El meu poble, tot el sector primari havia desaparegut i l'economia estava, doncs, no passa el seu millor moment, diguem-ho així, i vam intentar, doncs, de trobar una alternativa que pogués canviar les coses o intentés canviar les coses, i havia de ser a partir de l'agricultura. Nosaltres enteníem que un sector econòmic equilibrat ha de donar predominància als tres sectors, no? Perquè, clar, partim de la idea que l'economia de muntanya és de tot menys fàcil. L'economia de muntanya és molt difícil, sempre s'acaba omplint la pica de miques. Llavors, això és el que hem fet tots els que vam engegar això. Nosaltres pertanyem a altres sectors econòmics. O sigui, no us dediqueu només a l'agricultura, ni a vendre pomes, ni peres. O sigui, cap dels que vam començar ens hi dedicàvem. És un complement, no, tot això? Cap dels que ens hi vam dedicar, dels que vam començar, ens hi dedicàvem. Aleshores, doncs, bueno, nosaltres vam venir d'altres sectors per crear això i, mira, a poc, una mica d'aquí, una mica d'allà, doncs omplim la pica. Quants associats sou ara? Ara mateix som 15 productors. 15 productors,
i un total de 25 associats, perquè la nostra cooperativa inclou dues figures també, que són els socis col·laboradors i els socis de serveis. Uh-huh. I el vostre producte es basa en...? El 95% del nostre producte és la poma, poma, que és el que ens dona el caràcter, i també tenim, com pots veure, pera, i comercialitzem producte de tercers, com per exemple ara estem fent cítrics, d'una cooperativa que germana la nostra, que està a les Terres de l'Ebre i amb la que hem fet una aliança. Ells ens comercialitzen la zona de l'Ebre amb les nostres pomes, nosaltres els hi comercialitzem la nostra zona amb els seus cítrics. I ara la pregunta és, quan vosaltres dieu que són muntanyes de sabor, és perquè aquestes pomes no tenen res a veure amb les que podem trobar de qualsevol altre lloc? Si li claves la dent, ho sabràs. És molt diferent, no tindràs cap dubte si agafes aquesta i una de plana, quina és de muntanya i quina és de plana. La muntanya potencia totes les característiques organolèptiques de la poma, totes. El color, el sabor, l'aroma, l'acidesa, la quantitat de sucre, té més sucre, encara que sembli el contrari, té més sucre que una de plana, i sobretot la duresa. Això és el que la fa absolutament diferent, és, no? És la més dura. Crocanticitat, sí. I fins on podem trobar pomes BioLord? Bueno, el nostre mercat prioritari és l'àrea metropolitana, allà se n'hi deu anar doncs, el 70% de la nostra producció, la resta doncs, a l'altra part de Catalunya, i llavors estem exportant cap a França, una petita quantitat, tenim un client a París, i cap a l'estat espanyol. També tenim alguns clients a l'estat espanyol. I a Sant Llorenç de Morunys també trobem una petita empresa làctica artesanal que elabora formatges fets amb llet crua d'ovella. És una formatgeria familiar que ha sabut trobar el seu lloc en la producció de formatge. Hola, Hola Clara. Hola, Albert. Què tal? Bé, mira aquí. Com estàs? Bé. Tot bé? Com ens hem de saludar? Així, no, ara? Hòstia, és terrible, això. Què tal? Bé, molt bé, per aquí Sant Llorenç. A veure, formatges. Ja ho coneixies o no? Doncs pues no, no ho coneixia. Venim de Port del Comte, la veritat és que Sant Llorenç és un poble magnífic. Sí, és xulo. Tu ja vius aquí de tota la vida? No, jo sóc de Sabadell. Ets de Sabadell? Sí. Sóc de Sabadell, però hi havia pujat tota la vida aquí. D'acabada de néixer em van portar aquí. Sí, ja t'ho coneixies. Sí. Els estius veníem aquí i anàvem a una masia que tenien bestiar, vaques, tenien... Bueno, jo em vaig empapar d'això de petita. I a Sabadell ja feies formatges? No. O la dèria formatgera et va venir aquí? Sí. Jo he estudiat arquitectura tècnica i feia aquesta feina i fins que vam decidir pujar cap aquí dalt. Uh-huh. Quan vam tenir... Jo tinc dues filles, quan vam tenir la primera vam dir què estem fent a la ciutat? Marxem. I ens vam venir cap aquí. Això hem vist la gent del refugi. Sí, els de dalt al port. Sí. Hi ha molta gent, ells, ara és que ara no sé. Ells vivien a Barcelona i ara han vingut a viure cap aquí, des del setembre. Sí. Hi ha molta gent que ho fa. Hi ha gent que ho prova i hi ha gent que ho prova i no... Hi ha qui s'hi queda, hi ha qui no s'hi queda... Molt bé. I el formatge, tu en tenies algun coneixement? Vas començar de zero. Sí. Bueno, jo perquè sempre ho deia, no? Quan m'agobiava, això és una merda la construcció, no? Jo em dedicava a la construcció i dic, faré formatge. Però ho deia una mica així per... Per dir, no? I al final, doncs mira, el Ferran, el meu home, em va trobar un curset i vaig dir, va, ho vaig a fer. I vaig, va, allò que et poses el coquet a dintre, no? I llavors, bueno, teníem l'espai per fer-ho, tenia els coneixements per fer els plànols, per dibuixar-ho sí, que ho vaig saber dibuixar. Clar, això va anar fantàstic, no? Sí, però bueno, quan em van portar la llet aquí vaig haver de començar, ja, sí. I quan vas decidir quin tipus de formatge feies, perquè això deu ser una enginyeria diferent, eh? És tota una altra història. A tu t'agraden els formatges? Moltíssim, no? Sí. Te'ls ensenyo. Sí, els tens per aquí a prop? Bueno, aquí en tinc la càmera, sí. Aquí dins? Sí. Ah, sí? Bueno, els faig allà, sí. Però aquí... És que ara allà no en tinc, perquè... En aquí és on els asseco, diguéssim. Ah, l'assecador. Sí, la càmera de... Cap aquí dins. Sí, poso cap aquí. És petit, això. A veure. Bueno, aquí tinc... Bueno, els que tot el repertori. Sí, els que m'adonen més temps. Aquestes són peces grosses que les faig per... Bueno, perquè hi ha èpoques que no es ven tant formatge, però la llet, clar, vas tenint de llet. El ramat no li pots tancar l'aixeta. Clar. Llavors, quan poder no hi ha tanta venda, doncs fas peces més grosses, perquè de fet el formatge serveix per això, per conservar la llet quan en tenien molta, no? Clar. Llavors, fas peces grosses. Aquí es manté moltíssim. Clar, aquest pot estar un any, per exemple. Aquests són 4 mesos.
doncs hi ha peces més petitones. Perquè tot és amb llet crua d'ovella? Llet crua d'ovella, sí. Molt bé. I tens molta varietat? Quins tipus fas? Bueno, aquest seria com un serrat d'ovella, sí, que és el més típic amb ovella, uh-huh, que són així més secs i tal, que es conserven durant molt temps. I després faig, que amb ovella no és gaire habitual, formatges de pasta tova, diguéssim. És una quallada làctica, bueno, això té diferents noms, però sí, és un formatge tou que de gust molt intens i amb la crosta florida. No? Uh-huh. I llavors faig dos tipus, un amb una floridura més blanca i un altre amb el fong natural, que de fet és aquest. Aquest és el fong natural que surt de manera espontània perquè estem on estem, diguéssim. No? Que això és lo... és com més... Aquest és el meu fong, no? Uh-huh. Bueno, els meus formatges. És que a mi m'encanten els formatges. No, no, més aquí fa un olor. Bé, doncs, si t'agraden tant els formatges, molt, si els vols, els pots tastar. Sí? Va, que és hora de... Sí, perquè aquesta moment, hora ja comencem a tenir el cuc, que portem moltes hores voltant, eh? Vale, va, doncs sí, m'hi apunto. Però et pujo dalt, perquè aquí no... Home, així ho farem amb un paisatge de fons. Va, m'encanta, estupendo. Cel meu, vinc amunt. Quin bon dia, guaita el sol. Guaita el sol, què diu? Tu, vitamina de cel meu. Bueno, Clara, aquí a les criatures. Aquí a les criatures, bueno, he fet aquí un mica de muntatge. Home, està molt bé, està molt bé. A més, aquí l'aire lliure. Sí, sí. Bueno, exacte. I aquest paisatge... Aquest paisatge és el que dona aquest fong. Ah, sí? És aquest? Sí. Bueno, és, o sigui, els fongs estan a tot arreu. I cada paisatge té el seu fong, no? I llavors estan, el fong està per aquí, i quan troba un lloc on instal·lar-se i que li va bé, i un formatge és perfecte, doncs s'hi posa. I aquest, el rústic... Uh-huh. Per això aquest és el que està més ben etiquetat, té aquest fong. Aquest, per exemple, també té un fong, però aquí perquè surti aquest fong blanc, jo li haig de posar. Aquest també li surt el fong, eh? Però en aquest, bueno, aquest tipus de formatge va acabat raspallat amb aigua i sal i llavors el fong marxa, però ja ha fet la seva feina, li ha donat els gustos i tal. Molt mira, bé. Aquest, mira, aquest és el que, poder per començar, que... seria... Perquè ara... Va, parlen de gustos. Sí. A mi el formatge és com el vi, eh? Jo no hi entenc, però m'agraden. Bueno, a mi... Jo crec que al final és el principal és això, si t'agrada, t'agrada, i si no, no, llavors que t'expliquin el que vulguin, no? Haig donat el petit, veus? És igual, que tampoc ens convé menjar massa, eh? Aquest ara està molt tendre, això es pot madurar molt més. Les peces grosses, aquelles que hem vist a baix, aquelles més grosses, sí, és el mateix formatge, però clar, aquella madures mig any o un any o... Val? Aquest seria per... Això és un serrat d'ovella, és el més... Per un aperitiu, per... Sí, va, o per postres, fins i tot, no? Sí, això, i llavors, per postres. Un codonyat, per exemple. Molt bo. Després, bueno, ara t'obriria aquest, poder. Però tot i que el fong és més fort, ara mateix no està tan madurat. Perquè a mi m'agraden els formatges forts. Sí? Vale. Sí. Allò un formatge fortet amb una mica de vi i faig una festa. Jo, per esmorzar, poma amb formatge, m'encanta. O sigui, però poma d'aquí. I fas territori al 100%. Hombre, sí. No, no, però vull dir que no ho dic per dir, eh? Que és veritat, que no n'has fet. Sí, sí. Aquí el fong te'l pots menjar, si t'agrada, però te'l pots menjar. Sí, jo acostumo a menjar-me la pela dels formatges. Mm-hmm. Mm. Ara estan una mica freds, eh? Bueno, una mica més. Però es nota, té més potència, eh? Mm-hmm. Va, llavors ja veuràs l'altre, que es té més... Encara més? Mm-hmm. Tu fent formatges, deus menjar formatge tot el dia, o no? Home, al principi es tastava molt, perquè has de saber, no? Clar. Ara ja tinc una... perquè és que si no... Em passaria, eh? Acabaries tot el dia. Mm. Aquest és el que em comentaves, que el fong li afegeixes li afegeixo, tu, eh? Però és el fong que, jo què sé, de molts formatges blancs que tenim les... que coneixem, no? Molt més suau que aquest. El fong. El fong. Mm-hmm. Clar, que li dona més personalitat. És un... Exacte, quan te'l posa a la boca té un rerefons d'alguna cosa, eh? Com de... jo dic de sotabosc, de... Sí, potser com sí. De molts, no sé. A mi, jo... No sabria quin triar-te, eh? Mm? Tots són molt bons. Caram, un de els cada. Formatges de la maleta, però és un de cada. Que treguin els televisors dels bars, fora també les escurabutxaques, que les fondes serveixin els dinars. Altre cop tothom junt i en taules llargues, que hi hagi botes, que hi hagi porrons, que hi hagi tots els vins d'aquesta terra i d'estrangers també per veure món. Sigui el celler, l'Atlas del Baverra. Bé, estem arribant al final de la nostra unitat, però la Clara ens ha dit que no podem marxar sense tastar la gastronomia de la zona. I això ja sabeu que ens agrada i molt. Ens ha recomanat un lloc molt apreciat a la zona.
Per tant, agafem la carretera que va de Sant Llorenç de Morunys fins a Berga i fem uns quants quilòmetres per arribar a la cantina de Llinars. Que torni a bé a les tavernes, que torni a bé al nostre got, que li fa sang i neix el gran i et farà cert que tot es pot. Hola, bones. Hola, Albert, què tal? Què tal, Lluís? Com estem? Va? Bé, tot bé? Què tal? Benvingut. Hosti, m'encanta la cantina, eh? Sí? Sí. Des de fora és autèntica, però és que des d'aquí dins... Ho trobo... Bueno, té un encant, no? Sí, la veritat és que sí, un lloc antic. I com és que venim cap aquí? Doncs mira, un restaurant? Perquè som... Perquè Sant Llorenç és aquí mateix... Mm-hmm. Però bueno, aquest lloc és emblemàtic, aquest lloc s'ha de conservar. És la cantina dels antics treballadors de la serradora. I... Sí, això abans era una serradora. Sí, aquí abans hi havia la indústria de la serradora. I els treballadors doncs, havien de venir a l'economat. La cantina en realitat era un economat i era una cantina, ben bé, doncs, on venia la gent doncs, a beure i a menjar-se les llaunes de sardines. Imagina't. I les patricons de vi, etc. Sí, això té història, eh? Si aquestes parets per la gent... Més de 100 anys, sí. I ara centenari. Quin client teniu? Ara tothom que té ganes de passar per aquí, doncs, ja sigui a caminar, ja sigui doncs, a la bicicleta... La neu, tenim la neu molt a prop. Clar, Port del Comte és aquí mateix, hem estat ja. Tenim els que els agrada la pesca, els caçadors, els boletaires, o sigui, és que tenim un públic molta de... gent. Exactament. I cuina? Cuina? Cuina típica, sí? Tradicional. La gent que ve per aquí, ve a caminar, ve a anar a fer les excursions, han de menjar bé. Cuina casolana, ni més, de ni la més. Terra... No pot faltar de res. Si vols provar-ho... Podeu sí? quedar-vos a dinar, no? Sí? Si voleu. Ens quedem a dinar. Sí? Sí, aprofitem-ho. Ah, doncs va, escolta, encantat. Va, som-hi, merci. Era l'ocellet d'una dona gentil, però vaig emprendre el vol en acabar l'estiu. De lliure el rossinyol, noves paraules li diu, de lliure el poble on viu. Iepa! Va, aquí tenim els dos mestres avui, la Susana avui, i en Toni. Avui, guaita, que us hem preparat. Va. Una escudella amb blat de moro escairat, peu de porc, cansalada... El blat de moro escairat és un llegum d'aquí típic de la zona que s'utilitzava antigament abans de que vinguessin els italians amb la pasta. Llavors, en comptes de galets, hi ficaven blat de moro escairat. Molt bé. I també us hem preparat un estofat de vedella amb una mica de carbassa, pèsols negres i camagrocs, tot d'aquí de la zona. Saps que no n'he menjat mai de vedella amb carbassa? No? Hòstia, no se't fas aquest pers. Sí? Sí. Ostres, perquè és que queda estupendament. I pèsols negres? Exacte. Jo estic acostumat a veure'ls de color verd. No, els pèsols negres són un llegum també que es cultiva a la part alta, al Prepirineu. Sí, a partir de 1.000 metres. O sigui, més avall no... No en trobaràs. Sí, que aquí venim a tastar territori avui. I tant. Sí, i així és la vostra cuina. Sí, cuina de territori i de proximitat. I escolta'm, i tu quan fa que t'hi dediques a això? Jo ja fa uns 5 anys que estic aquí al 100% amb els meus pares, vaig acabar els estudis, i bueno, aquí estem donant-ho tot per anar lluitant dia a dia. Doncs pues, escolta'm, d'aquí una estona jutjarem a veure si això està bo. Perfecte, doncs te'n serveixo una miqueta. Va, merci. Quan alguna cosa bona sí, passeu-me els plats. Americana amb el La cantina de Llinars és d'aquells llocs autèntics, on la parada és obligada. Ja sigui d'anada o de tornada que va Port del Comte i la Vall de l'Hort. És indiferent. El que és tot una experiència és degustar un paisatge tan extraordinari com aquest.